Hola, amics i amigues, mestres de les escoles, sóc en Quim Masferrer i us volia donar les gràcies. Ara direu, a sant de què aquest ens vol donar les gràcies? Què li passa ara? Penso que els alumnes i els exalumnes com jo no sé si us hem donat prou les gràcies als professors i les professores per tot el que heu fet per nosaltres. Gràcies a vosaltres ens eduqueu, ens formeu, ens ensenyeu i molts de vosaltres ens heu deixat petjada per tota la vida. Ja ho sé, he fet 50 anys, fa molt que vaig deixar els estudis i ara potser direu, home, aquest va una mica endarrerit a l'hora de donar-nos les gràcies. Ho sé, però val més tard que mai. I segurament aquesta dita me la vau ensenyar vosaltres. Per tant, encara que sigui un pèl tard, moltes i moltes gràcies. Gràcies perquè la feina que feu és enorme. Això fa molts anys que ho penso, però ara que sóc pare d'una nena de 6 anys en edat escolar, encara ho penso més. Tinc molt bons records de tots els mestres i les mestres que vaig tenir. De la gran majoria, perquè també n'hi ha algun que dius, bueno... Però és que, a més, gràcies a la meva feina, he tingut la gran sort de parlar amb centenars i centenars de persones i en aquestes converses, moltes vegades, heu aparegut vosaltres, els mestres, i com els heu marcat per tota la vida. Jo, per exemple, recordo molt, perquè em va marcar molt, la senyoreta Asunción de segon d'EGB. Oix, com passa el temps! Gràcies per tot el que heu fet i com us heu adaptat en aquests temps de pandèmia que ens ha tocat viure. Que si ara classes virtuals, ara classes presencials, però amb grups bombolla, que si els de primer que entrin per la porta principal, els de segon no, que aquests que ho facin per la porta del pati de darrere, els de tercer els hem de tirar per una finestra de dalt del primer pis, que si en els extraescolars resulta que els grups bombolla ja ens els passem pel forro, que si majors de 6 anys mascareta sí, menors de 6 anys mascareta no, però al pati mascareta que la porti qui li dongui la gana, que si heu de fer PCRs com infermeres... Escolteu-me, vaig estar a punt de trucar al Departament d'Educació per intrusisme laboral. Gràcies perquè us heu d'estar formant constantment. Aquest curs que ve entrarà una nova llei d'educació, la LOMLOE, i vinga, una altra vegada tornar-ho a adaptar tot. La 8a llei d'educació en 40 anys. Sí, la 8a. Me les he estudiat totes per no deixar-me en cap. Des del 1980 hi ha hagut la LOESE, la LODE, la LOCSE, la LOPEC, la LOSE, la LOE i la LOMSE. I ara arriba la LOMLOE. De veritat que només us falta la LOE. Però la LOE vera, perquè diuen que ho cura tot. Mireu, per donar-vos les gràcies m'he llegit tota la nova llei i us faré un petit resum dels punts més importants de la LOMLOE. Agafeu paper i boli i preneu apunts. Silenci. A veure, agafeu paper i boli. Xxxt! Teniu paper i boli? Una mica de silenci. Va, que no tenim tot el dia. Què? Fot, Quan et foten canya així? Apunteu. La nova llei té 3 objectius principals. Modernitzar el sistema educatiu, reforçar l'equitat i la inclusió, millorar el rendiment i els resultats escolars amb un aprenentatge competencial i personalitzat. Si no heu tingut temps a apuntar-los, ja demanareu els apunts a un altre company. Sí? Estem pel que hem d'estar o no? Estiguem atents, que si després us queda pel setembre, tot serà en plus. Perdoneu-me, però és que en aquest vídeo us volia donar les gràcies, però també us en volia tornar alguna. La nova llei vol reforçar molt més una educació enfocada en la igualtat de gènere, fomentant el respecte a la diversitat i a la prevenció de la violència de gènere. Aquest punt és importantíssim i l'hauríem d'implementar en tots els sectors de la nostra societat. La importància d'atendre el desenvolupament sostenible. Sempre s'ha dit allò que hem de mirar quin planeta deixem als nostres fills, però jo també penso que hem de mirar quins fills deixem en el nostre planeta. I això, pares, mares, tots, mestres, tots hem d'anar a la una. El canvi digital. I és que hem de conviure amb aquesta realitat, amb mòbils, tauletes, ordinadors, dispositius... Clar, escolta'm, i d'això n'hem de treure el màxim profit? Clar que sí. La nova llei estableix un seguit de competències clau que tots els alumnes han d'assolir. Apunteu. Competència en comunicació lingüística. Aquí hi ha molta feina per fer, Entre WhatsApp, xarxes socials, emoticones, cada cop fan servir menys les lletres,
És que això ho hem de mirar, perquè és que si no arribarà un dia que no sabran ni parlar. Competència plurilingüe. Aquesta s'entén molt fàcil, però permeteu-me que no la comenti perquè donaria per uns quants vídeos i creieu-me que el to seria molt diferent al d'aquest. Competència matemàtica en ciència i tecnologia. Aquí també hi ha feina a fer, Perquè ja prou de l'excusa aquella. És que jo sóc de lletres i... Perdona, jo sóc de números. I sé llegir, Competència digital. Si això ho poguéssim tenir com més aviat millor, perfecte. Sí, és que se m'ha espatllat la wifi de casa i si m'ho pogués arreglar la nena, m'estalviaria els diners que val un tècnic. I aquesta té tela, permeteu-me que la llegeixi perquè si no és impossible. Competència personal, social i d'aprendre a aprendre i competència ciutadana. Què? És a dir, que siguin bones persones. I com diu aquell que va pels pobles, que siguin bona gent. Competència emprenedora. Que tinguin iniciativa, home, i que no els hi faci por equivocar-se, que dels fracassos també se n'aprèn. Us ho dic per experiència. Tot això suposo que us ho esteu apuntant, no? O estic aquí jo parlant per les parets? Fan ràbia, aquestes frases que deixeu anar a vegades? Oi que sí? Pam. Competència de consciència i expressió cultural. Aquí, per la part que em toca, deixeu-me reivindicar que la cultura no és un luxe i que a tota societat la cultura és una necessitat. Us torno a donar les gràcies per avançat, perquè ara us heu de preparar, us heu de formar i heu d'aprendre, vosaltres que esteu acostumats a ensenyar, ara heu d'aprendre a adaptar-vos a aquesta nova llei. Si teniu qualsevol dubte, ja sabeu on soc. No us n'esteu. Millor que no. L'editorial Santillana ha estat formant unes persones per portar a les vostres mans unes eines fabuloses, dissenyades per mestres especialistes en pedagogia, matemàtiques, història, psicologia, per fer-vos costat en ajudar-vos a adaptar a aquesta nova llei i així seguir millorant la nostra educació i, per tant, també la nostra societat. Professors, professores, moltes gràcies de nou per la feina imprescindible que feu i permeteu-me que us digui una frase que em ve molt de gust dir-vos-la. Sou molt bona gent.